El paper de les hortalisses dins de la dieta mediterrània és proporcionar bàsicament dos elements: fibra i sobretot vitamines essencials per la salut, i específicament la vitamina C, que tant va bé pel cos com per la ment. Un exemple de les hortalisses a la dieta és l'amanida catalana. L'enciam, el pebrot i la tomata, les tres hortalisses principals de l'amanida catalana, ens aporten l'enciam, substàncies relaxants, la tomata, un pigment que és preventiu del càncer de pròstata, i els pebrots és una hortalissa que va molt bé per les varius. Ara bé, totes aquestes hortalisses, si no hi afegim oli d'oliva verge extra, no s'absorbiran bé. Les hortalisses contenen dos tipus de vitamines: les vitamines liposolubles i les vitamines hidrosolubles, la A, la D, la E i la K. Sense un mitjà gras no s'absorbeixen bé. Per exemple, el licopè de la tomata per la prevenció del càncer de pròstata, sense un mitjà gras no s'absorbeix. Per això la dieta mediterrània és tan important el paper de l'oli d'oliva verge extra, i específicament per les hortalisses. Hem parlat de les hortalisses que fan l'amanida catalana, però també hi podem afegir altres aliments. Per exemple, hi ha gent que li fica anxoves. Què li afegeix? Pues li afegeix omega 3, una grasa essencial per la salut de les neurones i dels ossos. Si fiquem ou dur, li donem proteïnes d'alta qualitat biològica, i per la gent que li fiqui botifarra negra, el ferro serà el mineral que aportarà aquesta amanida catalana. I les persones que hi fiquen olives estan introduint una de les coses més antigues de la humanitat i més potents per la salut. Les olives porten molts greixos, la majoria d'ells beneficiosos per la salut.